Esta és la història de 17 amics i un gran mestre per poder complir el seu somni, fer música. En esta aventura aconseguirien moltes coses més. A tornar al bombardir ahir davant del jutge com si fos un delinqüent. En esta vida no ens donem res i hay que lluitar molt. Qui vol que ho intentem? Jo! Podríem parlar en Pepito, Isa. ¿Quién es el Pepito ese? Es el autor del himne de festes. Eso, pero no tenen res. En lo il·lusionats que està. Té molt de mèrit d'eixe home. Qué mal sona, ¿no? A Tomacá es molt tirant del cine moderno. Va, tenim el concert. Ja sona com una banda. Esta és una història de companys que han crescut junts i han patit vivències inoblidables amb els seus instruments a les mans. Una història d'emocions, alegries, tristeses, victòries, fracassos, abraços, reptes i també amor. Un projecte col·lectiu construït amb la força de la il·lusió, l'amistat i la capacitat de somiar dels músics de l'Ateneu. Ateneu Musical de Cocentaina. 25 anys fent música.